Català Films presenta Entre Bambalines. Escolta, avisa quan comencis a gravar, Jo no surto. Ah, ja està, Jo li faré així. ja em tinc disparats. Vine! Vine! Oi, tu, el vestuari dels homes, tu! S'ha ficat! Vinga, va! Molt bé, molt guapo. Tu no vas així, no? No, jo ara vaig a tocar la flauta així. Després, quan la meva dona Però no havies d'anar a traje. Mare de Déu, quin remenament que tenim a aquesta casa. El casal dels pescadors ha sigut el que ha fet aquesta iniciativa. I la veritat, estem molt contents i moltes gràcies per fer-nos coses per tots nosaltres. Que bé, Què es pensen que la gent gran faci activitats tan boniques com aquesta? Estupenda, molt bé, molt bé. I quan més activitats fas, millor. Molt bé. Vostès en fan d'activitats? Sí? I quines activitats fan? Vaig a gimnàs, vaig a fugir no, però ara ens fotrem en ball, Molt bé. Molt bé. I no s'animen al teatre? Al teatre sí que no. No? Per què no s'animen? Perquè al teatre m'agrada molt veure-li que faci uns altres. Molt bé. Ja s'han apuntat a algun casal, al casal dels pescadors? Molt bé. Què en pensen de les coses que fa el casal dels pescadors? Molt bé. Molt bé. Jo vaig caminar cada dia una hora i 2 cops per setmana al gimnàs. Molt bé. És de l'Ajuntament, això te fa no? I quines edats tenen vostès, si no es vol preguntar? No, jo, 78. 78? 80. Molt bé. I vostè? Molt bé. Estan guapíssimes totes, La primera fornada, Sí. Molt bé. Una altra cosa que els volia dir, què li dirien això a la gent que realment li costa arribar a certa edat i fer algun tipus d'activitat, que ja només estan a casa o que realment els costa molt sortir? Quines paraules d'ànim els donaria? D'ànim que ho fessin, perquè és molt... Va molt bé, quedar-te a casa sense fer res, sempre. En canvi, d'aquesta manera, te distreus, parles, jo ho aconsellaria a tothom, sincerament. Algun consell més? Algun consell a la gent aquesta que li costa realment una mica sortir, a vegades l'actitud... Tinguessin voluntat de poder caminar i de poder fer alguna cosa perquè va molt bé. Molt bé. Moltíssimes gràcies, És estupenda aquesta exercici, És el nostre micro. És el nostre micro. Gràcies. I ni la tramuntana ni la pluja res els ha fet parar, no? I ells aquí, encara que plogués i van parar. Vam començar el taller fent 1 o 2 dies d'assajos. Al principi treballàvem molt la tècnica de veu. Veureu que se senten força perquè criden bastant. I també vam començar a fer intenció al teatre, doncs mitjançant els jocs, dansa, i per desinhibir-se una mica, no? A poc es va anar perdent la vergonya, es va anar notant, va anar desapareixent i van agafar molta confiança entre ells. Realment ara són una colla d'amics. Entre ells no es coneixien, alguns, ja que sí, que són gent del poble, però no s'havien tractat, i llavors doncs va ser una manera d'anar-se introduint. O sigui que començarem amb el senyor de Tarragona i després tot seguit ja pujarà la coral, farem un sainet petit i després el del teatre. Bona tarda a tothom. Com us han dit, vinc de Tarragona, més ben dit, de Montbrió. I m'he enterat d'això que el dia Roses es feia una funció de teatre de gent jubilada i la veritat han sigut molt atrevits. Doncs no és tan fàcil estar aquí dalt, No és tan fàcil. Però diu que s'ho han passat molt bé i d'això és el que es tracta. Després també han tingut una molt bona directora. Doncs per tots vostès i per tots ells els recito aquesta poesia que se diu El fill de Montbrió.
En soc fill de Villaplana i criat a Montbrió. De petit m'aportaren d'aprenent a Castelló. Mentre em feia l'aprenentatge, em vaig conèixer una nineta que era més bonica que l'or. Tant com la vaig veure, em vaig quedar malalt del cor. Diu les males llengües que el seu pare no ho vol pas, però tant si ho vol com si no ho vol, amb ella m'he de casar jo. N'és dia de Corpus Christi, n'és diada de professor. I em vaig fer una enramada de violetes i altres flors. Mentre li feia l'enramada, em vaig baixar dos senyors. Un, el senyor Batlle, l'altre, el senyor regidor. Em agafen, em lliguen, em porten a la presó. Senyor Batlle, vull que em digui per què em porta a la presó. A la presó no t'hi porto ni per lladre ni traïdor. Solament vull que em diguis d'on t'has tret aquestes flors. Oh, senyor Batlle, aquestes flors les he tret de dintre les penes del meu cor. Padrins que festegeu nines, preneu exemple d'això, que per l'amor d'una nineta m'haig de veure a la presó. Bueno, primer de tot és què en pensa de l'iniciativa del Juli Teatre, no? Molt bona, molt bona, sí. Està contenta amb l'experiència que ha viscut, com ho ha viscut, una mica? Molt i molt bé, moltes ganes de tornar-hi. Sí. I, bueno, també li volíem preguntar què li diria a la gent, no?, que arriba a certa edat i es queda a casa i la seva vida és una mica una rutina, no?, la típica dona que potser s'ha quedat viuda i que potser a casa només l'únic que fa és mirar novel·les i coses així. Quines paraules d'ànim li donaria perquè s'endinsés en una aventura com aquesta? Això són segons les persones, no es poden dir sempre, mira, sí, surt de casa i bé, això ha de ser el mateix. Però a més que vegin el que hem fet, que jo he sortit de casa, que m'he embolicat amb el que hi ha, amb anar a cantar, amb venir aquí i estic molt i molt contenta d'haver vingut. Estic satisfeta i contenta de poder sortir de casa. Això li ha portat sensacions com estar més positiva, estar més alegre o... Sí? Creu que li ha passat això? Al moment que dius me'n vaig, que tinc de marxar, perquè tinc d'anar a ensejar, me'n vaig i això ja és una cosa molt bona. Bueno, li donem moltes gràcies. Comparar, no? No m'agafis cap aquí baix les cames, preciós, perquè vaig amb la bata aquesta. No me va bé millor, No te va bé? No. No t'esteu que veu la fe. Jo els diria a la gent que facin com jo, que surtin. Jo no soc de Roses, vinc a Riella, faig 30 quilòmetres per l'aire cada vegada que vinc i normalment, ara vinc més sovint, però normalment vinc 3 coses per setmana. El dilluns. Ve amb el seu propi cotxe? Sí, esclar, que ja em costa molt cau. Vinc el dilluns i el dimecres a ensejar la flauta. I el diumenge també vinc, que vinc a cantar la quina que fan al casal de pescadors. Estem molt contents que encara hi hagi gent que pensi que la joventut es porta al cor. Sí, no es tracta d'això, és que si quedes a casa és quedar-te allà sentat, que després quan t'has d'aixecar tens treballs. Jo tinc 77 anys i, bueno, escolta, que jo em penso moure fins que ja no pugui més. Tot bé? Mira, ja ho veus. Això és preciosa, que sí? Sí. Que estem guapes? Mira, no t'ho vist, Hi ha un nivell aquí. és una senyora que ve del camp, ve de cap allà baix de Jo la soc muntanya. una pagès, un pagès. Els ànecs, Molt bé. porta el pollastre. Una carxofa. Ai, Déu, on ens hem ficat? Això és el que penso, on ens hem ficat? Molt bé, estàs molt contenta com a directora del grup de Teatre i l'experiència la valores com a molt positiva? Sí, estic molt contenta
no em pensava que seria el que està sent, ni molt menys jo era tot un joc, tot això, saps? Però ha esdevingut més que un joc, quasi. Ha estat un treball molt positiu, tant per la gent gran, molt positiu, perquè doncs, bueno, hem passat moltes hores aquí al teatre i hem rigut moltíssim. Amb això doncs, veus que l'autoestima de tots plegats ens creix, estem més contents i per part meva també ha sigut brutal. Una cosa que ens interessa bastant és què li diries sobretot a la gent gran que està a casa, que té poc ànim de sortir o de fer qualsevol cosa o que la seva vida s'ha convertit en molt rutinària. Quin missatge li envies des d'aquí, des del teatre? Doncs, bueno, el missatge que els donaria és que s'aventurin, que no hi ha res més maco que ser atrevit a la vida i buscar alternatives, no quedar-se amb la rutina, ni molt menys, que estiguin oberts a projectes, estiguin oberts a tot el que els hi caigui i que no diguin que no a tot, sinó que provin i els poden sorprendre ells mateixos. Tu saps que tenim un joc que és dir la nostra gran frase, que és els camins de la cuita són inescrutables. Ens agradaria que la diguessis tu, com a directora del Juli Teatre, per la nostra càmera, de Catxarro Films. La meva frase preferida és fes bé, no facis mal, que altra cosa no cal. Fixa't què diu en Mas. Què diu? A Catalunya la natalitat continua baixant. Davant d'aquest fet, la Generalitat està disposada a solucionar-ho tot a les parelles, ajudant a les parelles que portin 5 anys de casat sense tenir descendència, oferint el servei d'adopció especial del nostre govern, el qual, degudament autoritzat, tractarà de solucionar aquest problema. Ja veus, nosaltres ja fa 5 anys que estem casats i encara no hem tingut. Així és el que hem de fer. Haurem de fer cas del nostre president. Això vol dir que haurem d'acceptar els serveis d'una gent? La vida és molt difícil. Mira, me'n vaig a treballar i com més aviat millor iré a veure a la Generalitat. Mira què passa. D'acord, tu mateix. Adéu, carinyo. Jo estimo molt el meu marit, però això d'haver d'acceptar a un agent de la Generalitat és molt fort, Si pica la porta i jo encara no m'he vestit. Bon dia, senyora. Jo venia per... Sí, ja sé. Jo he parlat amb el meu marit. Però, la veritat, jo no pensava que fos tan ràpid. Passi, com si fos a casa seva. Gràcies, senyora. Estem molt amable. Cregui. Sí que en soc de ràpid, sí, ja ho veurà. I m'agrada fer-ho de la manera més senzilla i natural possible. Oh, bé, però és que el meu marit i jo no sabem com fer-ho, perquè no hi ha manera. Doncs no es preocupi i no estigui nerviosa. Això és feina meva. Darrerament he aconseguit fer uns nens molt i molt bonics. Oh, jo no sé, però vol que li digui? Ja ho veurem. Veig que estic una mica nerviosa, però soc jo que estic nerviosa. Vale, doncs no es preocupi. Ja podem començar. Passi. Mira, si li sembla bé, podríem fer alguna prova. Aviam, podria fer una creix aquí al rebedor.
O podria fer un altre... Aquí, tot jugant al sillonet. Dona, i entre un parell, aquí al menjador, a terra, de 4 grapes. Ai, que no sé què em ve. Ai, que no sé què em ve. Ai, que no sé què em ve. Ah, i també podria fer alguna a la banyera. Això sí, amb força espuma, Amb força espuma. I si de casa alguna, damunt del llit. No sempre surt tan bé a la primera. Algunes vegades quasi ho enfoques malament. Perquè l'objectiu està una mica brut. Ara que l'he fet massa de pressa. Si vostè ho diu, ja podem començar. I puguis triar els llocs una mica. Miri aquesta. Miri aquesta altra. Però si això és al carrer, al davant de la gent. Sí, dona, no es preocupi, la gent és molt comprensible i s'aparta una mica per deixar de fer la feina ben feta. Miri aquesta, quins bessonets més bonics. I aquesta altra, els vaig fer de cop amb un barbuli. Cregui'm, em va costar una barbaritat, Miri, jo havia d'anar corrient amb la parella als mans. Els coloms s'enfosaven al damunt. Sort em vaig tindre d'un parell de Mossos d'Esquadra que passaven per allà i ens van donar un cop de mà. Valga'm Déu i sa mare! Dos Mossos d'Esquadra! Sí, dona, més no té importància. Miri, ara si vol, ja podem començar. Amb el seu permís, vaig al cotxe a buscar el trípode. El trípode! Senyora, és que jo tinc una parella molt gros. Doncs estem amb l'Ester Bocanegra, que és del grup de Juli Teatre de Rosa. Què creu sobre la iniciativa de Juli Teatre que s'ha engegat a Rosa? Doncs mira, ha sigut una idea fantàstica, perquè la veritat, la gent gran, és el que hem de mirar, és de moure'ns i fer coses. I això és una cosa que no s'havia fet mai, i la veritat ho he trobat molt bo per tothom. D'allò la memòria, encara que ens acosta molt, perquè esclar, no és quan tens 15 anys, però vaja, estic molt contenta i la veritat, tots els que vulguin fer teatre i se sentin valents per fer-ho, perquè de fet no és tan fàcil, Vull dir que... Realment és un món complicat, que deixar la vergonya de puesto... Que sí, vull dir que no, i el que diem no és tothom d'allò per poder sortir. No és que nosaltres també siguem uns grans artistes, però ho hem provat. Ara veurem quan sortirà i espero que vagi bé per tothom. Però això sí, sobretot la gent gran, que es mogui, que faci coses, que això és una cosa molt aprofitadora. I almenys el cap no pensa tant i tot va més bé. Nosaltres tenim molt entre nosaltres, diguem la frase molt de que la joventut es porta al cor. Inclús tenim una associació de joventut i realment reivindiquem aquesta essència de vida. Què en creu vostè? Jo sempre he estat d'acord, que jo sempre dic no són els anys,
és aquest el que mana. I les ganes de fer coses, És això mateix, perquè hi ha persones que tindran 30 anys i ja sembla que d'allò, en tenen 40 i encara més pitjor. I n'hi ha que en tenim 70 i llargs, i la veritat, jo encara sembla que en tinc 15. Va dir ben despentinats, de què està bé? Això fa banyera. Això que som de Mallorca, és un bolero mallorquí. Sí, ja m'ho va dir que eren de Mallorca. Què? Les pageses? Està preciosa, Té 20 anys. Les senyores... No, però no m'han planxat la cara. I com aquest... No m'han planxat la cara. Diu, t'agrada aquest pijama d'estiu? Diu, home, diu, però t'has descuidat de planxar-lo. Sí, el set era diferent. El set era diferent, sí. Volia preguntar una mica com s'ha sentit amb aquesta iniciativa del Jovent Teatre, què li ha portat a vostè com a persona i una mica com s'ha sentit, sobretot. Mira, primer molt embarcada, perquè no havia... He fet moltes activitats, però mai m'havia ficat en un embolic així del teatre. Però, bueno, molt contenta, jo sóc una persona que m'agrada fer moltes activitats i això no ho havia provat mai. I, bueno, doncs, molt acompanyada. Complicitat entre vostès, no? Exacte, molta complicitat. I després, pues, molta diversió, ens ho hem passat molt bé. I només una mica que la fina pobreta ha hagut de tenir molta paciència, perquè hem sigut molt d'usos. Correcte. M'agradaria també que expliqués una mica, no? No és un missatge per totes aquelles persones realment que els hi costa, que o que la seva vida s'ha convertit en algo totalment rutinari, fora de... Bueno, sense cap possibilitat de l'exterior que no sigui la casa i els 4 membres de la família que venen a visitar-los. Mira, jo ja fa 18 anys que soc viuda, però jo això de sortir de casa ja ho tenia de jove. Jo tota la meva vida he fet activitats. Primer era jove, treballava i ja estava en un mercat. Jo el meu pare tenia carnisseria, estava en el mercat i, o sigui, el meu contacte ja era amb la gent. Després, sempre he fet activitats i coses i jo no he sigut mai dona d'estar a casa. Jo sentar-me davant d'una tele o fer ganxet o aquestes coses, a mi m'ha agradat molt la gent. O sigui que els animo a que surtin, a que es reuneixin amb la gent, a que parlin i que en disfrutin de la vida. Què passa avui aquesta santa tarda? La senyora està nerviosa i aquest matí he sentit que li deien a la senyoreta Angelina que avui era un dia molt important per la família. Jo no sé per què, però deu ser així que la senyora ho digui. La senyoreta s'ha empolainat molt bé. I la senyora Roser ara d'una bata, però sota de la bata i d'un vestit que fa patxoca. Mare meva, quin remenament que tenim tots plegats. Oh, i a mi m'han manat que em posés l'informe. L'informe? De les grans celebracions. I la còpia. Ai, si em veigués el noi de Can Xes. Mare meva, com que me'n recordaré pas de tot el que m'ha dit la senyora. Fixa-t'hi bé, quan arribin aquells senyors, un senyor i una senyora, dient que venen de fora. Ja el coneixeràs, perquè doncs segur que vendran acompanyats del senyoret Albert. Es fa sentar aquí mateix i els hi dius que esperin un moment i els vens a avisar de seguida. Sí, senyora. Però res de fer-los preguntes. Senyoreta, els faig passar, els hi dic que s'esperin assentats i la vinc a buscar a vostè. No,
No els hi diguis que s'esperin assentats. No els hi diguis res. És igual, mama. I tu, Rita, fes-te i procura fer bé tot el que tens. Que parli, que no parli, que digui, que no digui, renoi, ni que una servidora fos tonta. Quin servei? No t'amoïnis, mamà. I des-te de canviar-te. La mujer ja no pot trigar a viure amb els seus papes. No et preocupis per mi. Jo, traient-me la bata, ja estic llesta. Doncs jo encara corro a mirar un altre cop al mirall. Vull que els meus futurs sogres tinguin una sogra del coneixement. La tindran. No ho dubtis. Què més poden demanar uns pagerols d'alta muntanya com ells? Sinó que el seu fill, un estudiant de medicina, fos correspost per tu. La pubilla d'una casa comercial com la que ens deixà el teu pare en morir. Garcia i companyia. La companyia sóc jo. És un xicot de tot espreu. És molt bo i m'estima moltíssim. No te'n fiïs massa dels homes, que de nòvios tots són mansos. Però de vegades, un cop casats... Mama, no comencis a fer de son davant d'ara. Ai, senyor, sempre me'n recordaré del teu pare, Déu l'hagi perdonat. Que prou falta li haurà fet, perquè abans de casar-nos em jurava que mai me deixaria sola ni 5 minuts. Sempre surts amb el mateix. I va complir amb la seva paraula, perquè la vegada que em va deixar sola menys temps, va trigar 3 dies a tornar. Però molt bé, és diferent. Molt bé, no és un home. I ara? Com els altres, vull dir. És un xicot formal, entenimental. I mira, saps què t'he dit? Vaig acabar d'empalainar-me. Oh, i que n'estàs de contenta de que avui vinguin a demanar la teva mà. Oi que sí? Sí que ho estic, home. I molt que ho estic. Com diu? Que si tenim una torre per vendre? I ara, no senyor. Que si hem posat un anunci al diari? No senyor. Ah, ja! Això deu ser cosa dels veïns del segon pis, que també es diuen Garcia. De res. Disposar. I ara, quina equivocació més tonta. Què passa? Ja els senyors de fora. Sense el senyoret Albert? Sí, senyora. No s'hauran trobat a l'estació. Digues que passin i esperin un moment. Mentre en trec la bata. Sí, senyora. I tu, ojo amb el parlar. Han arribat abans del que esperava. Passa, passa, Pau. Sembla que la senyora estarà contenta de mi. Els he fet seure sense dir-los res. Sí, sí. Ja ho tinc penjat a la ciutat, feu cada cosa.
Bé, Paula, deixem el fato. Vols dir, Simplici, que no l'hauran venuda ja? Ja, què penses? Que una torre es ven així, com un mallador. Que si l'haguéssim venut, quan li hem preguntat a la portera pel pis dels senyors Garcia, ja ens ho hauria dit. Vols dir? Sí, les porteres diu que tot ho saben. Ai, senyor. Sempre he desitjat tenir una torre a Barcelona. Sobretot per fer que rebin tots els envejosos del poble. I més que tot, la Pancràcia, que gasta uns fums des que va fincar-se a Sant Gervasi. Ara veurà com dona més el blat que les mongetes. Doncs així, que vaig llegir aquell anunci del diari. El portes a sobre? I tant, cuita. Que n'ets de xeric. Escolta, vendo chalet Bonanova, buen estado, inmejorables condiciones, excelente situación, sin intermediarios. Dirigirse a R. García, Montaner 164. Ai, un xalet! La millor manera d'emplear els quartos. A més, ens convé pel noi. Recorda què ens va dir el metge. Aquest xicot necessita un canvi d'aire. Sí, sí, la compra d'aquest xalet pot ser una gran distracció per ell i... Bueno, ara no ploris ara, sisplau. Sí, però tens raó, però és que no puc fer-hi res. Des que el metge ens va dir que se'ns podria tornar boig del tot. Els metges no exageres, dona. I tot per culpa d'aquella copletista, que va venir al poble amb aquella companyia de folklore. No era cap copletista, era una cantaora de cante fondo. I tant fondo! La niña de Villaconejos. Una niña molt poca solta, ves aquí, Roquera. Calla. Déu meu, aixequem-se. Benvinguts, amics meus. Com estan després de tan llarg viatge? És amable, aquesta senyora. Vostè deu ser... La mamà de la nena, de l'Angelina. La senyora Garcia. Naturalment, amiga meva. I tu, Angelina, no els diu res als senyors? Hola, com estan? Perdoni-la, està nerviosa. És un pas una mica difícil per ella. Un pas difícil? Que és coixa, pobreta. Com si fossin a casa seva. Que se mato, aquesta senyora. Saps què passa? A Barcelona els adults eduquen molt bé. Nosaltres veníem per... Oh, no cal que ens ho digui, però ho sabem. Oi, Angelina? Sí, mama. Ah, ja ho sap. Naturalment. L'Albert ens ho ha explicat tot. L'Albert, qui deu ser l'Albert? Algun detectiu a Ciutat Sol Mollet. Però és que ja deu haver vingut algú més que nosaltres. I ara què diu? No, senyor, no. Vostès són els primers i seran els últims. Vaja, això vol dir que ens ho endossen. Endossar! Quin llenguatge! Recorda, mamà, que l'Albert ens va dir que els seus pares eren dos pagesos molt pagesos. I tant pagesos! Doncs, com diu vostè, els hi endossem. Oh, bé, jo ja hi estic conforme. Sempre i quan ens posem d'acord. Naturalment, vostès diran. Primer la volem conèixer per fora i per dintre. Què diu? I per fora volem que tingui bones vistes. Em sembla que això salta a la vista. I també que tingui uns bons davants i un bon darrere. Sí que som pagesos.
sigui forta i massissa, perquè encara que sigui de segona mà. Millor que millor. I com que veig que en aquest punt ja ens entenem, irem per la segona part, que és la part monetària. Això mateix. Vol dir el vot. No sé, és interessant. Em sembla que en aquest punt no renyirem pas. Sí, però veurà, senyora, com més amics, més clar. Té raó. Vostès diran de quan pensen fer donació. Nosaltres ho hem de dir-ho? Naturalment. I per endavant li dic que amb el que sigui ens hi conformem. De veres? I no vam de tu. Tindrem la casa per on no res. Els hi sembla bé uns 20.000? Vull dir uns 10.000? Volia dir uns 5.000 d'horots. A mi, sí. En quant a la noia... Oh, senyors, el diner no té cap importància en aquest casos. Ho veus? Encara has dit massa. Doncs la nena, al casar-se, portarà aquesta mateixa quantitat. Deuen pagar, deuen vendre la torre per pagar la dot de la filla. I què tal pel poble? Ah, bé, molt bé, sí. I el seu fill? Com és que no ha vingut amb vostès? Quins saben que tenim un fill? Senyoreta, el nostre fill preferim que no vingui amb nosaltres. Sí, perquè... És molt dolorós haver-ho de dir, però és la pura veritat que vostès tenen la cara de ser tan comprensibles. Que li ha succeït alguna cosa? Que ha pres mal. Tant de bo. Ai, que passa amb l'esclar! Veurà, senyora, si ho entra, ho tirem endavant. Ens en alegrem més pel nostre fill que per nosaltres. Oh, ja. És que per al pobre serà un gran canvi que li produirà una gran distracció. Ei, no en té els metges. Els metges ens ho van recomanar. Ai, què vol dir? Com diu? Ell no en té la culpa del que li passa, en saben? Va ser aquella donota, la cupletista. Sí, ens el van engrescar i quan ella se'n va anar del poble, el pobret del noi tan innocent i tan tendre es va quedar tan desconsolat que es va tirar la beguda. Valga'm Déu! I de la beguda va venir l'altre. L'altre! Sí, senyora, sí. Aquells rampells de bogeria que ens aligaven de tant en tant. Ell no se li nota per res. Però, miri, encara no fa gaire, li va donar per casar-se amb una xicota i matar-la a la nit de nuit. Matar-la? A la cuenta, que van a veure una pel·lícula d'aquestes que en diuen de escolar. No, vol dir psicològiques. Com va veure el protagonista que matava les dones amb què es casava, ara ell vol fer el mateix. Per això estem tan contents d'haver-nos posat d'acord amb vostè. Però això sí, quan li pica el rampell, no se li pot pas portar la contrària. Nosaltres sempre li donem la raó tot. Doncs per aquí, que no s'acosti, perquè li ben juro que el faig tancar. Per on surt ara? I en quant a tot el que hem tractat, comprendran que després de tot el que ens han dit, no ens hi avindrem de cap de les maneres. Però, per què, senyora? Perquè vostè és prou gran per comprendre. Escolta, senyora, si es tracta de diners, per això no renyirem pas. Al cap i la fi no és pas culpa nostra que el noi estigui així. Ni nostre tampoc. Tingui un bon cor, senyora. Senyora, li demana una mare. El metge ens va assegurar que era l'única manera que es podria curar. M'agradaria conèixer aquest metge. De totes maneres, el noi
fins ara no s'ha pas dedicat més a matar alguna gata, alguna gallina. Ah, això sí, sempre femelles. Podem fer per anar-s'hi entrenant? Em sap molt greu que es torni enrere de la paraula donada. Vostè dirà, si vostè és mare, jo també en soc. Sí senyora, sí, no li discutim pas. Però facis el càrrec que nosaltres, en explicar-li l'enfermetat del nostre fill, hem obrat amb bona fe. Podríem haver callat. I tindre un crimen a la seva consciència, oi? Home, Jo diria que no n'hi ha pas per tant. Això ho diu vostè. Ja que no ens posem posar d'acord. No, senyor, no. De cap de les maneres. Doncs mira, ara que estem aquí, em penso que ja en trobarem algun altre. Em penso que els hi costarà molt de tancar. S'arregla tot. Bé, anem a Barcelona, que aprofitarem per passar un parell de dies aquí a la meva senyora. Que pensen anar a la fonda? naturalment, Ah, no, això sí que no. El que no hagi arribat a entendre'ns no té res a veure amb l'hospitalitat. Es quedaran aquí. Ah, no. Sí, no aguantava més. Al fi i al cap ja tenen l'habitació preparada i tot. Com que l'Albert ens va dir que vostès volien passar un parell de dies aquí a Barcelona, l'Albert els hi van dir. Sí, ahir vespre. Qui dimontris deu ser aquesta Albert que tot això? Vostès, segurament, voldran arreglar-se una mica, després del viatge. Ah, sí, gràcies. La mare no sona. Mare, senyora. És pas muda aquesta noia. acompanya els senyors a la seva cambra. Què hi fan aquí, les maletes? No sé. Vull dir que les agafen. Passi. No entenc res d'aquest embolic. Està clar que sí. Ximple. Au, Que abans m'ha dit, vés. ves. Després que una servidora pregunta, encara li diuen ximple. Ja has vist el que és l'Albert. Ai, mama. Veus? Vas despreciar el pobre Cristòfol perquè deies que era tonto. I per poc et cases amb un boig. I tant de veres que no has sentit els seus pares. Primer es va enamorar d'una cupletista i després es va donar a la beguda. Oh, l'infame! Ignorava que jo era el seu primer amor. Enganyar-nos amb tant de cinisme. I tot, per què? Doncs, per casar-se amb mi i després... Calli, que m'esgarripo tota. Et juro que em sentirà quan vingui. Què vols dir? Senyoreta, ja el senyor Albert. Valor, filla meva. Digue-li què passa. Sí, senyor. Ah, escolta. No tenim ni gaires, eh? Si ens sents cridar, llavors avisa els bombers, a la policia, al hospital i vine. I com ho haig de fer-ho jo, senyoreta? Senyora. No ho sé com puguis. No, fes entrar l'Albert. Com ho haig de fer? No te'n salvis. Sents, mamà? No, però bé li hem de dir que no torni més. Sí, però mamà... Vaja,
un matí perdut. Demano permís a la facultat per anar a rebre els pares, vaig a l'estació i o no han vingut o se m'han escabullit, total, un matí perdut. I com li dic jo ara a doña Roser que s'ha de tornar a plaçar al demanar la mà d'Angelina quan ja és la segona vegada que s'aplaça i que com bona sogra vers el gendre no em pot veure gaire. És capaç de voler que trenquem les relacions per aquest motiu. No n'hi ha per desesperar-se. Parla sol. I ets el gat i tens por. I jo? Però me l'aguanto. Albert. Ah, és vostè, doña Roser. Ets tu, estimada Angelina? Sí? Jo? No sé com dir-los. Doña Roser, l'haig assabentat una cosa importantíssima. Oh, no es molesti, Albert. Ja ho sabem. Tu dels meus pares? Això mateix. I com comprendràs, la boda amb la meva filla és del tot impossible. Com diu? El que em temia. Sí, Albert, és impossible de tot punt. Què dius, estimada Angelina? Que no saps que estic boja. Oh, però ho sabem. No tan sols perquè em passo tot el dia estudiant com un boig. Ja. Jo portant-me les mans amb la sang dels conillets d'Ilies per fer els meus experiments. Digue'm això de les polies i les gates. Ja ho sabem que només t'agraden les famílies i les completistes. Però què diu vostè? Quina impertinència és aquesta? Això és intolerable. Mamà, n'has fet un xic massa, li està agafant la sang. Ja ho veig clar. Vostè s'ha inventat aquestes mentides per fer que l'Angelina i jo s'aparti de mi. Però no ho lograràs, perquè abans la mato vostè amb l'Angelina. Quin plaer matar la futura sogra! Digue'm ara que sóc una embustera. Digue-m'ho davant dels teus pares. Aquests senyors no són els meus pares! Què els dissem? Estem en un reunent. No el coneixem de res? Ara no li doni la raó, perquè no No te'n siguis, Albert. Aquells que m'acaben de donar. Sí, els teus pares m'han dit. Quins pares? Quants pares tens? Senyora, anem a pams, És veritat que nosaltres li hem explicat la malaltia del nostre fill. Què diu? Ho sé. Però mai li hem dit que aquest jove fos el nostre fill. Què diu ara? Sols que no fa un cop. Allò, Benet, és el poble. Però, aviam si ens entenem. Vostès no han vingut a demanar la mà de la meva filla, però el seu fill. Nosaltres la mà de la seva filla. No, senyora, no. Nosaltres hem vingut a comprar la torre que vostè anuncien en el diari. Jo? Ah, ja! Això s'han equivocat de tots. De pis? Sí, senyor. Els senyors Garcia de la Torre són els veïns d'aquí sota. Bueno, quina manera de perdre el temps. Anem a recollir les maletes i irem a veure els veïns d'aquí sota. Ja ens dispensarà, senyora. I vostè, doña Roser, ha cregut que jo... Sí, fill, sí, perdona. Perdonada, però no vull que mai més torni a dubtar de mi. Vaja, ja torna la tranquil·litat. Senyora, què passa? Ara vindran els bomberos i la
Què creus que pot aportar això, sobretot a aquest públic de gent gran, no? Que poder arribar a certa edat i estar a casa i li costa molt sortir? Què creus que positivament els hi pot aportar? Bueno, jo em penso que aquesta iniciativa ha estat molt bé, molt positiva. Després d'haver vist els 2 dies aquests les actuacions, jo ja sabia que la cosa aniria bé, sabien de qui ve, no? A la fina, quan es proposa una cosa, la veritat és que ho aconsegueix. I bé, els objectius, jo penso que si d'aquí un any es torna a fer una mínima part del que s'ha fet avui, ja estarà molt positiu. Quin missatge li donaries a aquesta gent gran que, això que hem comentat una mica abans, que ho hem comentat també amb els avis, aquesta gent que arriba a certa edat, que la seva vida no és més que una rutina de que algun familiar vingui a veure'l, no sortir de casa, quin missatge d'ànim els hi aportaries? Bé, mira, aquí a Roses hi ha una associació que es diu Joventut Rosinca i el seu lema és la joventut es porta al cor, no? Doncs jo els diria això, que la joventut es porta al cor i que bé, que no s'espantin per res i que s'apuntin i que disfrutin. La teva mare és una de les participants de Joviteatre. Com has vist? Li has vist un canvi d'actitud? Li has vist alguna més positiu des que s'ha apuntat aquesta iniciativa? No, la veritat és que sí, que porten 3 o 4 mesos que estan amb l'obra, que els agrada molt, tenen molt d'interès. Ella mateixa hi va sortir amb unes declaracions per la tele dient que s'havia rejuvenit inclús una mica i tot, uns quants anys. La il·lusió que els hi fa sortir i tot el que han fet durant tots aquests dies, penso que els hi ha anat molt bé a tots. Molt bé. Moltes gràcies, Francesc. Et volíem demanar l'últim favor. Tenim un lema amb carxofafils que l'anem expandint per la Vila de Roses, esperem que arribi molt lluny, que és els camins de la Cuitó són inescrutables. M'agradaria que ens diguessis aquesta frase per acabar. I tant. Els camins de la Cuitó són inescrutables. Els camins de la Cuitó són inescrutables. Els camins de la Cuitó són inescrutables. Ara. Va dir que ho de Nadal ha deixat les coses. Molt bé. Els camins de la Cuitó són inescrutables. Carxofafils! Els camins de la Cuitó són inescrutables. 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 Els Cuitó són inescrutables. Mira, pots anar a Benalmàdena. I d'aquest poble
per dir ben al mare. Vaig estar un any que no me sortia, i li vaig dir al meu home. Jo me no me surt ni Anaven de vacances o de què? Anar 15 dies a... La gent quan li preguntava pel carrer, no? On va? I jo, un poble. Ai, no me'n recordo, ben Maria, no me sortia. I vaig dir, jo t'ho juro que de prendre de dir ben al mare. Pues inescrutable I ara, també. quan vaig començar A fer teatre. al teatre, hi havia una paraula que era vaig acabar d'empolainar-me. Però no me sortia de cap de la manera. I a la fina me va dir, vaig acabar de pintar-me o una cosa. I dic, no. Dic, aquí diu empolainar-me i jo diré empolainar-me. El camí de la cuitó són inesgotables!